Comencem per la dolorosa derrota del Gavà al mini estadi contra el Barça Atlètic de Luis Enrique aquest dissabte a la tarda. Ja es preveia un partit complicat, però el resultat, 5-0, és massa càstig per un Gavà que en les últimes jornades havia sumat uns punts vitals per aconseguir l'objectiu de mantenir la categoria. Passaven només 6 minuts de l'inici del partit quan Rueda va inaugurar el marcador amb un xut de fora de l'àrea i al minut 36 Selvis feia el segon amb un xut ras per la banda dreta. Després del descans, el Barça Atlètic va augmentar la intensitat del joc encara més. I quan al 54 Marcos va ser expulsat perquè havia fet falta a Nolito, el duel es va acabar. Amb més pilotes per als davanters, Jonathan Soriano va fer el quart, rematant un xut creuat. I Gai va posar el colofó al partit marcant el 5è. El primer gol ya te tranquiliza y haces que, bueno, sin tener demasiadas ocasiones, te vayas al descanso con un 2-0 más que merecido. La segunda parte, a partir de la expulsión de Marcos, ya pues el partido ya es otro muy diferente y bueno, hemos intentado pues también que los jugadores a través de ocasiones de gol y de un buen juego pues vayan cogiendo confianza. La veritat que hem estat bé aquests 30 minuts i la resta el Barça, com he comentat abans, és molt superior i té una qualitat que en quan el deixes te mata. Després d'aquesta derrota i de les victòries del València Mestalla i el Lleida, el Gavà ha tornat a baixar en la classificació. Amb 16 punts se situa només per sobre del Terrassa, que en té 13. Hi ha 4 punts del joc de promoció per eludir el descens. Serà ocupat pel conjunt del Segrià. La propera jornada els de Jaume Bonet hauran d'afrontar a casa un altre partit gens fàcil. Visitarà la Bòbila al Benidorm, un altre dels candidats a l'ascens de categoria.